Una quinzena d'artistes barcelonins de diferents disciplines units per crear una exposició única. 12 hores de creativitat conjunta on han partit d'un mateix punt cap allò que encara desconeixen. S'han plantejat una mica un punt de partida i a partir d'aquí és lliure. I ara encara, o sigui, no sé quina hora és, però encara estem donant voltes. Hi ha un punt d'unió i ara estem treballant. Al principi cada estudi per separat, però ara estem unint. El cuiner Isma Prados n'ha format part amb una paella que ha inspirat les creacions. També ho han fet les cartes Barcelona, creades pel videoartista Frank Aleu i l'il·lustrador Paret. El joc de cartes Barcelona són 200 i llarg cartes amb diferents àmbits. Clar, aquí hem fet una selecció, que han quedat entre 12 i 16. Bé sigui per concepte, bé sigui per estètica de l'art final de la carta, han inspirat més aquest punt de partida de reinventar la creativitat, de recrear certes coses i certs conceptes. Aquest laboratori d'idees els ha servit per mesclar camps artístics i enriquir el seu treball creatiu fins a un punt encara sense final. El resultat es podrà veure en una exposició a la Sala Ciutat el proper 22 d'abril.